Hola, amants de l'art digital. Francesca de Rimini és una exmembre de Venus Matrix, un grup femení de nous mitjans d'art format per quatre artistes a Austràlia: Francesca de Rimini, Josephine Stars, Julianne Pierce i Virginia Barratt. Des del 1991 al 97 van presentar instal·lacions, esdeveniments i obres d'art públic internacionalment utilitzant nous mitjans com fotografia, so i vídeo. Probablement són més conegudes pel seu manifest ciberseminista per al segle XXI del 1991, que va ser imprès en un pòster utilitzat a les seves instal·lacions d'art i distribuït com a postal durant les seves conferències i, posteriorment, publicat en línia i traduït al japonès, italià, francès, espanyol, alemany, rus i finès. Com que eren artistes d'una zona aïllada d'Austràlia, no esperaven un reconeixement internacional. Venus Matrix probablement es va inspirar en el Cyborg Manifesto de Donna Haraway de 1985 i van compartir un atractiu similar per a la visibilitat i participació de les dones en el ciberespai i la tecnologia dels nous mitjans. A Venus Matrix els interessava combinar cultura pop i cyberpunk, i els seus principals objectius eren desmuntar el discurs dominant tant en llocs virtuals com en llocs reals, denunciar la violència de gènere i donar suport a les creacions artístiques de les dones a internet. Francesca de Rimini és una de les pioneres a experimentar amb narratives hipermèdia creant ciberespais on es desenvolupen noves concepcions virtuals de gènere i de sexualitat. Utilitza la paròdia, el llenguatge obscè i les icones pop per promoure la igualtat de gènere en la vida real, així com en el ciberespai. Dolls Space, del 1997 al 2001, és la seva creació hipermèdia més coneguda, premiada i citada. Consisteix en un collage de fragment de les pràctiques més habituals en el ciberespai, com ara correus electrònics personals, actes hacktivistes i xats eròtics en línia en sistemes de realitat virtual coneguts com Mo. A Doll Space, una noia fantasma japonesa anomenada Doll Yoko, escrita amb lletra minúscula, presenta històries gòtiques sobre fantasies de violació, incest i masoquisme, i de Rimini explora els simulacres de diversos tipus de sexualitats, canviant els rols de gènere en xats, històries sexuals en línia i l'experiència de l'usuari d'internet que es converteix en un voyeur veient pornografia. De Rimini ofereix a l'espectador imatges pornogràfiques com una activitat agradable i, encara que no és una feminista antipornografia, denuncia l'explotació sexual. Explica que a Doll Space hi ha moltes imatges extretes de la pornografia que va trobar al Japó, on es poden comprar a la botiga de la cantonada, on compres la llet, i pots comprar una petita revista de $5, sovint amb noies molt joves, noies que sembla que només tenen entre 12 o 16 anys, amb una sexualitat infantilitzada. Doll Space és una hiperficció il·lustrada amb 700 pàgines, 2.000 imatges i una banda sonora original de 30 minuts. Es tracta d'un treball col·laboratiu en el qual el pioner mexicà del hacktivisme Ricardo Domínguez va contribuir amb idees i textos anticapitalistes sobre zapatistes. L'artista taiwanès nord-americà Xu Lia Xiang, cineasta de la pel·lícula japonesa de ciència-ficció i pornogràfica I.Q., va dissenyar gràfics asiàtics, eròtics, pornogràfics i gore, i el compositor Michael Grimm va afegir una atmosfera distòpica i cyberpunk amb una banda sonora gòtica que recordava la composició d'Evangelis per a Blade Runner. De Rimini va produir la instal·lació d'internet utilitzant codi HTML i JavaScript que era usual abans de l'animació Flash,
de les seus web de bases de dades i abans de l'arribada dels blogs. Va començar DollSpace el 1997 i va continuar afegint hipertext i imatges fins al 2001, transformant-la d'una línia narrativa clara i poètica en una obra més segmentària. No hi ha una sola trama, sinó històries dins d'altres històries, un poema, fragments d'assaig i correus electrònics. És un hipermèdia no lineal i obert. La narradora principal de les històries és la Nina Yoko, una noia fantasma que personifica totes les dones joves innocents assassinades. The Rimini denuncia el fet que milers de dones són assassinades arreu del món per ser considerades inferiors als homes. El nom d'aquest tipus d'assassinat és feminicidi, que l'escriptora i activista feminista Diana Russell va redefinir des del concepte anglès de principis del segle XIX per descriure assassinats misògins. La idea d'aquesta hiperficció sobre fantasmes de noies assassinades per motius misògins va sorgir quan va passar una època a Kyoto i es va allotjar en una petita cabana de paper d'arròs a les muntanyes amb gent local que li van mostrar un estany on durant segles les dones solien ofegar les seves filles pel sol fet de ser nenes i no nens, atès que hi havia hagut una pràctica d'infanticidi femení al Japó. Quan l'interactor entra a DollSpace, es troba amb una interfície amb la paraula Hauntings al mig. Aquest espai va ser creat per Ricardo Domínguez per explorar els morts vivents que són exclosos del capital i del poder. Aquesta paraula té la tipografia i el color de l'anime japonès. Hi ha una petita imatge japonesa al costat dret, on totes dues serveixen com a anticipació de les referències de la cultura pop japonesa. El fons és de color negre, que fa referència semàntica a una atmosfera gòtica. Aquesta pàgina és un prefaci de l'obra perquè no s'esmenta el nom de l'autor. La paraula Hauntings correspon al nom complet del text, que és DollSpace Hauntologies. El terme hauntologia és una referència al concepte de Jacques Derrida en els seus Espectres de Marx de 1993, un acrònim de Haunt i Ologia, que al seu torn es refereix a ontologia. Així, la hauntologia seria la presència de l'espectre que no és ni un ésser ni un no ésser. El concepte de Derrida suggereix que el present només existeix respecte al passat i que la societat, després del final de la història, començarà a orientar-se cap a les idees i l'estètica, cap al fantasma del passat. Així, The Rimini utilitza el concepte perquè comparteix una relació amb la cultura cyberpunk en la qual el món futur es considera una distopia d'éssers alienats que cometen els mateixos vells errors del passat on reapareixen les al·lucinacions de fantasmes de personatges històrics. El fantasma s'ha utilitzat en les narracions cyberpunk com a metàfores de com els cossos de les persones estan constantment perseguits pels espais que habiten, per altres persones, per màquines i per les seves pròpies obsessions. Quan l'usuari fa clic a la imatge del dibuix animat japonès d'un ancià a la cantonada dreta, l'enllaç ens porta a la portada de DollSpace, on podem fer clic a descarregar banda sonora per a un espai buit o bé directament a entrar a DollSpace. A la portada hi veiem un fotomuntatge d'un segell de la Unió Soviètica amb lletres russes. Al centre hi ha una icona d'una nena japonesa que simbolitza Dolo Yoko i, a banda i banda del segell, hi ha dibuixos de dones astronautes. En traduir les frases al rus, descobrim que el contingut fa al·lusió al 12 d'abril, dia de la cosmonàutica en homenatge a Yuri Gagarin,
el primer home que va viatjar a l'espai exterior quan la seva nau Vostok va completar una òrbita de la Terra el 12 d'abril del 1961. L'important aquí és que la comprensió d'aquestes imatges i la cerca de la seva associació amb el contingut del text hipermèdia només és possible mitjançant la investigació sobre els signes culturals al·ludits per comprendre així els significats metafòrics. El nom Doll Space fa referència a la protagonista de l'hipertext Doll Yoko, que té múltiples identitats. D'una banda, és una nena innocent, mentre que de l'altra té desitjos monstruosos de torturar tots aquells homes que violen nenes innocents, els pares que cometen incest i els que es dediquen a l'explotació sexual infantil. En aquesta hiperficció, no només hi ha històries sobre aquestes nenes assassinades en néixer, sinó també històries sobre víctimes de guerra i actes terroristes. Tots aquests éssers morts o invisibles en els mitjans de comunicació són fantasmes que ronden per internet i l'únic refugi dels quals sembla ser l'espai de les nines. Va descobrir que a la pàgina web oficial de l'Estació Espacial Internacional de la NASA es duen a terme experiments amb Matroska, també anomenada Phantom, que és un maniquí que s'ha utilitzat per estudiar les dosis de radiació còsmica relacionades amb la salut dels viatgers espacials en missions de llarga durada. L'experiment rep el nom de Nines Matroska, per les nines russes. En aquest experiment, la nina mesurava les dosis a la superfície de la pell dels diferents components de la radiació còsmica ionitzat. Així, l'associació amb les nines russes enviades a l'espai aporta noves lectures a la hiperfecció de Rimini perquè l'estructura i la narrativa de Doll Space es poden entendre com una nina russa, un conjunt de nines en forma de capses de diferents mides i encaixades unes en les altres. La capsa xinesa, de la qual la nina russa n'és una versió, suggereix que l'entitat és un contenidor i el que conté són altres entitats. Això és exactament el que simbolitza Doll Yoko, una entitat on viuen altres entitats, i per tant, Doll Space és com una nina russa on fem clic i trobem una altra història. I en fer clic en una paraula o imatge, saltem a una altra història, i les mateixes imatges i paraules es reprodueixen i repeteixen diverses vegades, creant una sensació d'història interminable. Exemples d'obres d'art on hi trobem aquesta mateixa sensació serien Les Menines, de Diego Velázquez, en què hi ha un quadre dins d'un quadre, o bé en el Matrimoni Arnolfini, de Jean Van Eyck, on un mirall al mig reflecteix els personatges del quadre. Un cop dins de Doll Space, avancem per una pàgina web rere una altra. A la primera pàgina trobem la imatge repetida d'una icona de manga d'una noia japonesa anomenada, com hem dit, Doll Yoko. A l'antiguitat, al Japó, les nenes, que es consideraven no útils, eren assassinades pels seus pares sota les exigències del govern, pràctica que també s'ha donat a la Xina i a l'Índia. La imatge repetida del cap d'una noia japonesa amb algunes paraules japoneses al voltant, dins d'un cercle groc, significa que aquestes noies es consideren productes de consum. La imatge repetida recorda les icones d'Andy Warhol presentant una paròdia del capitalisme nord-americà. La imatge, que sembla una sèrie de productes en un supermercat, és prou convincent per afirmar el que Rimini intenta expressar, és a dir, que les noies es consideren ninots quan s'utilitzen com a objectes sexuals en la publicitat, per exemple. La cara de Doll Yoko representa un simulacre en què un cercle groc simbolitza el seu origen asiàtic. La noció de simulacre sembla estar inspirada en la teoria dels simulacres de Jean Baudrillard.
Un cop fem clic a Join Dolioko, trobem una imatge d'un ull tancat i la frase «Entres al profund espai de nines zero». La paraula zero s'utilitza per representar les dones en el ciberespai. De Rimini sembla reflectir la teoria de Sadie Plan, que afirma que en informàtica les dones són zeros i els homes uns. Les dones són zero perquè la seva presència i descobriments són invisibles als llibres d'història. A més, les dones són zero perquè el nombre zero és semblant a la vocal O com en l'altre de Jacques Lacan. L'ull tancat pot simbolitzar la por d'aprendre la veritat real que s'amaga rere la història d'aquestes noies. Utilitzat a la pel·lícula de Luis Buñuel, En Xien Andalú, l'ull de Doll Space és un leitmotiv constant en moltes de les pàgines web, correus electrònics i contes eròtics. En altres pàgines de Doll Space hi ha un espiell que condueix a una història diferent. Per exemple, un home voyeur mirant una jove asiàtica. A través de la figura del voyeur, de Rimini critica la passivitat de molts públics davant del drama de la vida quotidiana. Des de finals del segle XIX, la lectura i la contemplació de l'art s'han associat amb freqüència amb el voyeurisme. Les reflexions de Jean Baudrillard sobre la naturalesa no didàctica de l'art prenen nous significats en les paraules del teòric de la cibernarrativa Esper Aarset. Llegim. El plaer del lector és el plaer del voyeur. El lector de cibertextos és un jugador. El cibertext és un món de joc. En fer clic a l'ull, l'interactor entra en un poema que de Rimini va escriure el 1995 abans de la realització de Doll Space. Aquest poema és com una nina russa de la qual emergeixen totes les altres històries i correus electrònics, històries de feminicidi, de violència de gènere, de violació, guerra i venjança. La primera imatge consisteix en una representació a mode de simulacre d'un grup de noies japoneses. La nina Yoko surt nedant de l'estany de fang del cràter de les noies mortes. Posa els seus llavis humits de molsa sobre els teus i et besa amb tendresa. Les seves pàl·lides mans fan suaus inquisicions sobre la teva carn mentre ella ronda la teva imaginació, masegant la teva pell amb les seves paraules. La repetició d'imatges i la posició de les noies amb les cames tancades pot ser una referència intertextual a la pel·lícula pornogràfica de culte Gola Profunda de Linda Lovelace, perquè la posició de totes les noies japoneses obrint i tancant les cames és similar a la imatge repetida de Linda Lovelace a la portada de la pel·lícula Garganta Profunda. Diana Russell escriu que l'actriu de Gola Profunda, Linda Lovelace, va dir en el seu testimoni que havia estat amenaçada de mort durant el rodatge de la pel·lícula. Així, de Rimini podria estar comparant la situació de les noies innocents víctimes de la prostitució forçosa o del feminicidi amb la figura de Linda Lovelace. Un clic a Noies Mortes porta el participant a una imatge de diversos caps de peixos sagnants. La contigüitat de les imatges metafòriques porta ràpidament a associacions amb els genitals femenins i la mutilació. El llenguatge canvia sobtadament d'un discurs poètic amb matisos romàntics a expressions molt fortes i carregades sexualment. Aquesta contraposició de discurs i registre és persistent al llarg de la narració i s'acompanya de la barrera d'imatges des de fotografies reals a còmics, elements de la cultura pop, collage, etc. Les seccions romàntiques s'alternen amb el llenguatge pornogràfic i els discursos de dominació, per exemple militars, i fins i tot de violència gore i de sadomasoquisme. A mesura que avança la narració, l'internauta troba confessions d'homes i dones que troben plaer a mantenir relacions sexuals amb joves. En una d'elles,
una nina, Yoko, és violada pel seu pare i el seu germà i després enterrada al jardí. El seu desig de venjança la converteix en un fantasma amb doble personalitat i diversos noms. Gashel, profanitat, etc. Escriuen correus electrònics sobre tortures a homes. Un altre, parlant amb el mateix nom que l'autora, Francesca, descriu com tortura i assassina un home. Llegim. Avui he matat el llop. La venjança mai va ser tan dolça. Així, la narració mostra com les dones també són capaces dels actes més bàrbars. Doll Space és un laberint on habita un fantasma, el d'una nina assassinada. En la seva estètica es rememora l'inici oriental de la seva llegenda i les aigües Midori Gaike de la muntanya de Kyoto que la van inspirar. L'interessant de Doll Space no és només què se diu ni com es diu, sinó també el caràcter disseminat d'un cos espectral que incita al tacte. Cal auscultar el text i la imatge per a descobrir el cor enllaç sempre canviant. Acaronar literalment tota la pàgina i fer vibrar eròticament el cursor per a seguir llegint. Doll Space va d'una violència perversa carregada d'erotisme, en la que la imatge de la dona, de la nena, de la nina, apareix reiterada, completa o fragmentada. Fantasma, però sempre cos, sempre tacte. Cos per a ser tocat, penetrat, ferit, humiliat. Tota història és pornografia, diu. Les guerres estan fetes per homes que violen les seves filles. No confies en ningú. Matar és oblidar. Una nina mai descansa. Una nina hi és per sempre. Violència i erotisme que dibuixen recorreguts pertorbadors, una visió de l'assassinat i de la mort on conflueixen metàfores suaus i punyents imatges gore. El to en recorda els ja llegendaris manifestos de les Venus Matrix, en la redacció dels quals Francesca hi va prendre part. Aquest hipertext de ficció conté diversos centenars de pàgines que es mostren en diversos fragments textuals, reproduccions de correus electrònics enviats pels personatges, imatges i fotografies. Doll Yoko, la figura central de Doll Space, és un personatge imaginari, mig somniat, mig real, mort i viu, un fantasma. La navegació pels fragments de l'obra obliga l'usuari a navegar per tota la pàgina que apareix a la pantalla amb el cursor per trobar el lloc precís on es troba l'enllaç que permetrà continuar llegint. En molts casos, la pàgina pot contenir diversos enllaços, però també passa que un d'aquests condueix a un cul de sac, obligant l'usuari a tornar enrere. També passa que una pàgina conté només una fotografia, sense hiperenllaç. Tanmateix, la navegació es reinicia mentre, al cap d'uns segons, la pàgina canvia per si mateixa. En conclusió, tot i que totes les històries acaben amb associacions de sexe i mort, l'hipertext és un work in progress i no té un final clar i permet múltiples punts d'entrada i sortida no jeràrquics tant en la presentació com en la interpretació de dades. Doll Space pretén, més que impactar l'usuari, vol aguaitar-lo per convertir-se en un acte intersubjectivament encarnat, realitzat pel mateix interactor. És un espai on les nines esdevenen humanes, on realitat i ficció s'entremesclen, on la paraula es fa carn.